Entrevistes amb diversos testimonis, música en directe i moltes coses més seran els protagonistes de l'escenari del Teatre Fortuny el pròxim 15 de desembre. El motiu? La Marató de TV3. I és que enguany el programa solidari per excel·lència de la televisió catalana ha decidit sortir dels platós de casa seva per tombar arreu del territori. De fet, la ciutat reusenca és una de les poblacions més implicades amb la causa, juntament amb Olot i Tàrrega. És per això que ha portat els organitzadors a escollir la capital del Baix Camp com un dels platós mòbils d'aquesta edició. Fem per primer cop en la història de la Marató el programa fora del plató de TV3 i dels estudis de Catalunya Ràdio. Des de poblacions amb forta tradició d'activitats populars, com ara Reus, Tàrrega, Olot, totes elles aquest any unides per l'autocar i alhora el plató mòbil, no van saber-les més, no et preocupis, el plató mòbil que recorrerà Catalunya amb el Quim Masferrer i acabarà al Casino Aliança al Poble Nou, a Barcelona. Les activitats es duran a terme tant a dins del Teatre Fortuny com a fora de la plaça del Prim. Les associacions i entitats reusenques tenen previst organitzar més de 50 activitats per aquell dia i les del Baix Camp, més d'un centenar. La connexió amb el presentador principal del programa, el Quim Masferrer, serà simultània durant tot el dia, mentre que els encarregats de presentar la gala de Reus seran els periodistes Josep Cuní i l'Helena García Melero. Per acabar la jornada i aprofitar la forta tradició castellera reusenca, la colla dels Xiquets de Reus recrearan la imatge gràfica de la Marató d'aquest any i faran una pinya juntament amb altres colles castelleres de la província i la gent que s'hi vulgui sumar a la plaça del Prim. Així doncs, un conjunt d'activitats que de ben segur que no ens deixaran indiferents.